I la segona qüestió és tota Europa té un problema de transferència del coneixement al mercat. I el té respecte als altres grans blocs mundials per un conjunt de coses que són essencialment geopolítiques. Quan jo miro què fa Estats Units, què fa la Xina, què fa Corea, què fa el Japó, etc., que funcionen bastant millor en la innovació empresarial, quan en recerca de frontera no estem pas tan lluny, m'adono que el que hi ha són polítiques públiques extremadament ambicioses i agressives en favor de la innovació empresarial. Jo ara vinc de Corea, una cosa que ha sobtat bastant és primer que ells planifiquen a 20 anys i encara que hi hagi un canvi de govern modula, matisa, però l'estratègia és la mateixa. Planifiquen, controlen, veuen els resultats i després tornen a canviar el que toqui. Les grans corporacions coreanes, no? Samsung, Hyundai, totes aquestes grans empreses que són les que han portat el desenvolupament d'un país que després de la seva guerra als anys 50 era el país més pobre del món. Destruït per la guerra, el 40% destruït, i que tenia una renda per càpita de $81 al 1960. Ara té una renda per càpita de $34.000 per càpita. Nosaltres estem al voltant dels $40.000, que estem una mica millor. Però ja hem passat del no res absolut, de la misèria absoluta, en aquest lloc excel·lent. No? Llavors, li preguntes, com heu fet? Formació, recursos que a l'inici van vindre americans, no? Diners, la decisió dels governs d'acompanyar les empreses i crear grans corporacions, i algunes d'aquestes grans corporacions han passat del sector tèxtil al sector agrícola a dissenyar semiconductors, no? Perquè el govern els ha anat impulsant. Actualment una forta presència d'inversió en R+D. Benvinguts i benvingudes a l'Altre Endemà, el podcast on obrim finestres al futur per repensar el nostre país. I ho fem de la mà de l'Ernest Pérez Mas, emprenedor, empresari, fundador d'entre altres Parlem Telecom, amant de la gastronomia i compromès amb Barcelona i Catalunya. I l'Ernest us convida a un espai de conversa que vol anar més enllà de l'actualitat immediata per descobrir noves mirades, projectes i idees que marcaran el demà i, sobretot, l'altre endemà. Aquí parlarem amb protagonistes inspiradors de la ciència, l'empresa, la cultura, la política, l'esport, que s'atreveixen a imaginar i construir una Catalunya millor. Ens endinsarem en històries que qüestionen, propostes que il·lusionen i experiències amb impacte real, perquè entre el que som avui i el que podem ser demà, hi ha tot un món per crear. Esteu a punt per descobrir-lo? Bon dia, avui tenim el Pep Martorell al meu costat per parlar de Catalunya del futur, sobretot en els àmbits de ciència, tecnologia, de recerca, d'innovació, no? Que és la seva especialitat. Bon dia, Pep. Bon dia, molt bé, encantat d'estar aquí. Escolta, tu tens una trajectòria molt lligada a la ciència, al desenvolupament, a la tecnologia, a la innovació. Vas començar estudiant física. Sí, jo soc físic de formació, després em vaig desviar al costat fosc de la força i me'n vaig anar més cap a la gestió, però hi havia una trajectòria tota la vida d'haver volgut ser científic. De fet, tots els que vam començar físiques volíem ser astrofísics, físics de partícules i coses així molt exòtiques. Això per algun factor extern? Perquè veieu la sèrie que hi ha al Cosmos? Sí. Jo crec que la meva generació, nosaltres som nascuts jo soc nascut del 75, per tant som la generació que als anys 80 passem la infància i adolescència, i som la generació de Carl Sagan, clarament, no? Arriba Cosmos a Espanya, sobretot, al·lucinem veient aquell divulgador, i enganxem l'inici de la carrera a primers dels 90 amb Stephen Hawking i amb aquest tipus de divulgacions de la física més teòrica i de la ciència més profunda. I jo recordo entrar primer a la facultat i el que no volia ser físic teòric volia ser astrofísic o qualsevol cosa d'aquest tipus. Al final la vida et porta cap on et porta. Bueno, et porta o tu fas que... Sí, entri en el camí, no? Sí, i descobreixes que amb aquest tipus de carreres una de les grans sorts que hi ha, que segueixen sent vàlides, és que en el fons et capaciten per fer gairebé qualsevol cosa i per tant molta gent ha anat cap a altres àmbits i ha triomfat bastant, segurament per aquella manera que tenen aquestes carreres estructurat a la manera de pensar. Sí, és com quan algú em pregunta què has fet Telecos i això de què serveix. Doncs Telecos és la gent que té un enginyer, en general, de qualsevol especialitat, és algú que té enginy per resoldre problemes. Sí. Metodologia de resoldre problemes, identificar problemes i de resoldre'ls. El fet és que això ho entenem bé avui, perquè jo recordo a finals dels 80, quan jo vaig explicar a casa que volia estudiar física, devia tenir 13, 14 o 15 anys, la reacció del meu pare, normal i raonable, va ser alguna cosa semblant a però ja en parlarem d'això. No? Ja parlarem de les coses de la vida de veritat algun dia, perquè en aquell moment aquest tipus d'ensenyaments eren ensenyaments que anaven només orientats essencialment a la docència, que és una cosa fantàstica, però només era això, no? El fet de que tu puguis acabar fent docència o fent moltíssimes altres coses amb aquest tipus de carreres, com tu dius, és una cosa que hem anat descobrint en les últimes dècades, segurament. No? Escolta, llavors vas començar ja a passar a temes de gestió. Sí, jo vaig fer el doctorat en informàtica,
amb el que avui en dia intel·ligència artificial, que llavors era bàsicament matemàtica teòrica i coses d'aquest tipus, perquè no hi havia ordinadors, ni hi havia dades, era tot molt acadèmic. Me'n vaig anar a l'IES, perquè tenia molt d'interès en entendre com funcionaven les empreses, el management i demés, i allí vaig acabar-me d'adonar doncs, que la recerca científica és una cosa fantàstica, però que jo no m'hi dedicaria com a carrera professional, i me'n vaig anar cap a la gestió científica, tant al món acadèmic com al món públic, amb algunes startups també en paral·lel, i aquesta és la meva trajectòria professional, bàsicament. Tu vas entrar al món públic, al 2000 aproximadament, no? El món públic. Sí. El món públic sí, perquè la carrera acadèmica essencialment es desenvolupa en el món públic. Vaig tenir un petit pas pel món més privat a finals dels 2007, 8, 9, 10, i el 2011, com que quan t'inoculen el virus del servei públic no hi ha vacunes, no? Doncs vaig tornar cap a, en aquest cas, cap al govern a treballar amb el professor Andreu Mascolell uns anys. I allà vau començar a crear el que és avui en dia l'estratègia o les infraestructures mínimes que hi ha a Catalunya de recerca i desenvolupament, no? Jo et diria, aquells anys van ser anys més de salvament que de creació. És a dir, el professor Mascolell comença com a conseller l'any 99-2000 amb el president Pujol. Ell del 2000 al 2003 conceptualitza tots els instruments que avui són superconeguts, que si l'ICFO, que si les grans infraestructures, que si CREA, que si tot aquest tipus d'instituts, etc. Acaba aquest govern el 2003, el 2004 comença el tripartit. El tripartit fa una cosa molt interessant, que llavors no era òbvia, que és mantenir aquests instruments, que encara eren molt verds, molt febles, molt inicials. I jo quan arribo al govern amb ell el 2011, el que ens trobem són aquests instruments que han crescut bastant, que han d'arribar al moment de la maduresa, però amb una crisi de les finances públiques absolutament al·lucinant. I jo recordo que l'encàrrec d'aquells anys va ser essencialment que això no se'ns faci a les mans. És a dir, portem 10 anys sembrant amb un ecosistema de recerca que comença a treure el cap a nivell europeu i a nivell mundial. Estem davant de la crisi de les finances públiques segurament més bèsties de l'època moderna, que no se'ns quedi aquest sistema a les mans, que això no desaparegui, que no hagi de tancar, intentem salvar-lo com bonament puguem. Ja és l'època aquella del rescat amagat d'Espanya, el tocar de la Merkel del Zapatero, el canvi de la Constitució un dia d'agost canviant un article, prioritzant el pagament del deute públic. Sí. I a Catalunya les retallades de sous de funcionaris. És molt fumut perquè no ens en recordem segurament, però l'any 2010, crec recordar, la Generalitat tanca el seu pressupost amb un dèficit, ara no tinc els números precisos al cap, però crec que estava per sobre del 5% del PIB. Clar, això impressiona poc dit així, no? Però avui en dia la Generalitat o qualsevol administració d'aquest tipus està tancant amb dèficits del 0,5% del PIB. Sí, 10 vegades més. 10 vegades. I ara el pressupost, el PIB de Catalunya del 2024, que recordar que eren 334.000 milions d'euros. Llavors eren 200 i pico mil, doncs calcula el 5% d'això. Jo recordo que era un dèficit en valor absolut d'uns 10.000 milions d'euros. 10.000 i el pressupost de la Generalitat deurien ser 30.000. 30.000, o sigui, imagina't, has gastat un 33% més, ja has ingressat. Sí, en un moment que, a més, com això sempre passa, perquè tot és contracíclic, que t'agafa amb una crisi econòmica brutal, no local, sinó global, i per tant que no hi ha més. Jo recordo, jo hi vaig aprendre molt, és a dir, l'ecosistema es va salvar, les universitats, els centres van sortir, jo crec, un punt tocats, però van sortir, avui en dia tornem a estar en una posició molt bona, i jo hi vaig aprendre alguns dels moments de lideratge més espectaculars. Jo recordo molt, és una cosa em sembla que no m'ho he explicat mai així, però ja han passat molts anys. Jo recordo un 28 de febrer, crec que era el 2011. El 2010 hi ha les eleccions al final, guanya Artur Mas, crea el primer govern, es comença el 2011 sense pressupost, no? Això ara sembla normal, però llavors era una cosa que no passava habitualment. I jo recordo el 28 de febrer, crec que va ser, a reunir en els 8 rectors de les universitats públiques, en una sala, al vespre, amb uns entrepans, i jo recordo que hi havia l'Andreu Mascolell de conseller, hi havia el Toni Castellà, secretari d'Universitats i Recerca, i recordo ell posant una transparència a la pantalla, no? I aquesta transparència posava menys 140 milions. Ja està, no posava res més. I recordo que ell els va dir, mireu, això és el que passarà. No estic aquí per negociar, no estic aquí per fer veure que són tant i després seran quan. Passarà això. I us podem fer dues coses. Tanquem aquí la reunió. Aneu als vostres despatxos, demaneu la meva dimissió, traieu els estudiants al carrer, m'estic exagerant, Sí, no. etcètera, i convertim això en un conflicte social espectacular, o assumim que això passarà, assumim que tots estem al mateix barco i és salvar el sistema universitari,
agafem els entrepans i ens hi posem. I ens arromanguem tots plegats, em criticareu el que faci falta i més, només faltaria, però junts intentem salvar les universitats i el sistema públic universitari i el sistema públic de recerca. I els rectors, que en general són gent tremendament intel·ligent, més enllà d'una mica de litúrgia, diguem-ne, van veure clarament que el que havíem de fer era ser-nos i arremangar. I jo allí vaig aprendre que en moments molt complicats, i jo crec que en el món empresarial deu ser igual, la transparència i anar de cara i no jugar al regat curt, sinó mirar a llarg termini, al final acaba funcionant. Sí, perquè a més si ho fas diverses vegades et guanyes la credibilitat i per tant ja la gent ja saben que no estàs jugant, no? I t'estalvies molt de temps, no? Això d'anar i tornar, vindre, fer veure que negocies és molt pesat i això en general ho fem aquí massa vegades i perdem molt de temps. Jo recordo molt aquella experiència, això, no? Dient, senyors, estem a 28 de febrer, queden 10 mesos de l'any, doncs això, no tenim temps per perdre, endavant i posem-nos, no? I són experiències de lideratge que aprens i dius, mira, aquesta me l'apunto, no? Amb el regat curt, el fer veure que el negociar, el dir-los que seran 50, després potser 80, després no sé què, i a última hora, això en el curt termini funciona, però en el llarg termini és un fracàs absolut. I jo crec que també a nivell empresarial deu ser una cosa similar d'aquest tipus, no? Alguns moments que tu hauràs viscut de crisi, de dificultat, no? Amb l'experiència professional última teva a nivell de Parlem, que és una experiència que dius... Bueno, primer m'agradaria saber què et porta a fer-ho, per cert, no? Parlem? Sí. Doncs mira, hi ha moments de la vida en què estàs en unes certes etapes, no? I en aquest moment doncs, tenia 50 anys, portava 15 anys o 20 anys doncs, anant amunt i avall, i el dilluns, avui és dilluns, avió a les 6:50 cap a Heathrow, I vinga. i dimarts agafes el tren de la Victoria Station fins a París, després, i així tota la setmana, no? Llavors acaba tornant a Barcelona els divendres al vespre, doncs, fet una coca, i a més amb la pressió absoluta de portar negocis o divisions de negocis a nivell europeu que t'oblien a passar exàmens trimestrals. Sí, això no és flors i viols, no? Això no és el món llatí o mediterrani. No, altre cop. El món anglosaxó d'anàlisi trimestral, com han anat els resultats, per a què ha fallat, què s'ha aprovat, i saps que si suspens un trimestre, doncs tens targeta groga, i si suspens els trimestres tens targeta vermella. Fan una cosa que en diuen revisió del teu comportament durant un mes, et donen una oportunitat, però és un mes, vull dir, no donen gaire cosa més. No? Això et genera tensió, cansament. Jo als 50 anys ja vas veient que aquest tipus de vida no et dura gaire més. I llavors vaig decidir un dia, haig de crear una companyia. I va ser precisament el 2010 quan vaig decidir fundar Parlem, perquè vaig tornar a Barcelona, però va ser el 2012. Vaig tornar a Barcelona i un dia venia d'Itàlia i era el 10 de setembre. I l'endemà, l'11 de setembre, doncs, al carrer va produir una gran manifestació, la primera on decidir el 2012, per reclamar clarament doncs, la independència, no? Un nou estat d'Europa. I, ostres, aquí estan passant coses i jo sempre m'ho estic perdent, no? Doncs haig de tornar-hi. I vaig tornar-hi. I l'endemà, precisament, el 12 de setembre, a Madrid, amb una fira, vaig veure que estaven fent... Hi havia més de 40 operadors mòbils virtuals i cap no era català, i estava amb una amiga i li vaig dir... Jo no en tenia ni idea d'això. Li vaig dir, escolta, era castellà. Li vaig dir, ¿qué te parece si me echas una mano? I em va dir, sí, cuando quieras, ja està. I a vegades les coses més excepcionals comencen per una serendípia absoluta. És una cosa que amb el temps jo crec que aprenem tots plegats. No? I tu que has viscut molt al món multinacional, la planificació és important i a llarg termini toca, però de vegades hi ha coses excepcionals que passen per la més absoluta serendípia. No, la planificació és essencial, perquè si no planifiques no estàs visualitzant, no estàs entrenant, no estàs marcant els paràmetres que després et portaran a l'èxit. Però en el nostre cas, com a llatins, jo crec que som molt bons improvisant i adaptant-nos ràpidament a les coses, no? Després els americans això en fan una teorització. Amb la pivotització, no? Amb el pivot i aquestes coses. No? I llavors, quan aprens aquest llenguatge, dius, escolta, això no va bé cap aquí, hem d'anar cap allà, vinga, va canviant. I amb un consell d'administració, jo me'n recordo, doncs ara hem de pivotar l'estratègia de la companyia. Tothom li va semblar fantàstic. Tothom li va semblar fantàstic perquè feia servir una paraula que probablement la majoria dels ribavats sentien. No? I aquestes coses, però van molt bé. Escolta'm, tu has estat també en una de les eines d'aquestes de país, no? Importants, que venen d'aquella època, o són el Supercomputing Center, no? N'hi ha més, no? L'ICFO, l'Institut d'Accelerador de Partícules de Sincronal, hi ha totes aquestes coses que ens situen una mica dintre el panorama europeu i ens permeten sobretot crear xarxes amb els altres llocs d'Europa, no? Ara ja no hi ets allà en el BCC. No, deu fer uns quants mesos que vaig marxar, després de quasi 10 anys. Com ens ha posicionat la infraestructura del BCC dintre del món de recerca europeu? És una d'aquelles experiències d'èxit
El món de la recerca funciona una mica de la següent manera. Hi ha com una base sense la qual no hi ha sistema de recerca d'excel·lència, que simplificant-ho molt diríem que són les universitats. O sigui, no hi ha cap país del món que tingui un bon sistema de recerca d'excel·lència que sota no hi hagi unes bones universitats. És com la base, no? És com la masia, és com la cantera, és com la base del sistema que muntes a sobre. Per mi, una de les grans virtuts de l'Andreu Mascolell que dèiem abans, l'any 2000, és adonar-se que hi havia unes molt bones universitats, sotmeses a vegades a lleis i governances tremendament rígides que no els hi permetien acabar de fer el salt i promoure la creació d'unes institucions com les que has dit a sobre de les universitats. Totes aquestes institucions que has dit són fundacions o consorcis participats per les nostres universitats. Sense la Politècnica, el BCC no existiria. Sense l'Autònoma no hi hauria el sincrotró i et puc anar fent aquesta lògica amb tots els centres de recerca d'excel·lència, no? Llavors, és una manera molt interessant de funcionar perquè dius, les meves universitats, que són molt bones, em garanteixen que la majoria de joves que en surten, sobretot en certes àrees, seran bons professionals que estan molt ben formats, i jo a sobre, aprofitant algun professora, investigador, petit node d'excel·lència, en aquesta gent que despunten, els hi dono un instrument per despuntar encara més. I que aquest despuntar encara més em posicioni com a líder a nivell europeu i a nivell mundial, no? Però això té molt de recerca de frontera, no? Sí, investigació de coses. Això és desenvolupar coneixement a la frontera del coneixement. I, en canvi, a les empreses el que ens agrada és la recerca aplicada, no? Sí, aquesta frase que diuen sovint, que és la transferència tecnològica cap a les empreses d'allò que aquests centres de recerca els senyors fan. Això no acaba de funcionar gaire bé. Per què? Això no acaba de funcionar gaire bé, però jo diria que no acaba de funcionar gaire bé en lloc d'Europa. De vegades pensem que és un problema nostre i no ho és. Jo diria dues coses sobre això. Primera, no acaba de funcionar gaire bé, però cada vegada funciona millor. Estem una mica ancorats amb un mantra que és som molt bons fent recerca, però no la transferim al mercat. Bueno, potser ni som tan bons fent recerca, ni tan dolents transferint al mercat. Jo diria que estem en una zona més aviat de crisis en els dos temes. I la segona qüestió és tota Europa té un problema de transferència del coneixement al mercat. I el té respecte als altres grans blocs mundials per un conjunt de coses que són essencialment geopolítiques. Quan jo miro què fa Estats Units, què fa la Xina, què fa Corea, què fa el Japó, etc., que funcionen bastant millor en la innovació empresarial, quan en recerca de frontera no estem pas tan lluny, m'adona que el que hi ha són polítiques públiques extremadament ambicioses i agressives en favor de la innovació empresarial. I ara vinc de Corea. Doncs allà ho hauràs vist perfectament. Allà una cosa que ha sobtat bastant és primer que ells planifiquen a 20 anys i encara que hi hagi un canvi de govern modula, matisa, però l'estratègia és la mateixa, planifiquen, controlen, veuen els resultats i després tornen a canviar el que toqui. Les grans corporacions coreanes, no? Samsung, Hyundai, totes aquestes grans empreses que són les que han portat el desenvolupament d'un país que després de la seva guerra als anys 50 era el país més petroli, un país agrícola, un país agrícola destruït per la guerra, el 40% destruït, i que tenia una renda per càpita de $81 al 1960. $81. Ara té una renda per càpita de $34.000 per càpita. Nosaltres estem al voltant dels $40.000. Estem una mica millor. Però ells han passat del no-res absolut, de la misèria absoluta, en aquest lloc excel·lent. No? Llavors, li preguntes, com ho heu fet? Formació, recursos que a l'inici van vindre americans, no? Diners, després la decisió dels governs d'acompanyar les empreses i crear grans corporacions, i algunes d'aquestes corporacions han passat del sector tèxtil al sector agrícola a dissenyar semiconductors, no? Perquè el govern els ha anat impulsant. I amb una forta presència d'inversió en R+D. Ells tenen el 5,8%. És una barbaritat. 5,8%. Nosaltres estem al voltant de l'1, La mitjana europea és el 2%, la mitjana a Catalunya crec que arriba a l'1,6% i la mitjana espanyola deu estar a l'1,3%. Imagina't. I la cosa que més sobta és que el 5,8%, el 20% és públic. Només el 20%. I el 80% és privat. És que això és el que t'anava a dir. És enorme. Clar, si tu agafes aquest percentatge a Catalunya, a Europa, i ho separes en públic-privat, en inversió pública respecte al PIB no estem tan lluny, no estem molt malament. On estem molt malament és en inversió privada respecte al... I això, per què? Per què les empreses no invertim en recerca? I jo crec que té a veure amb diversos motius. Primer, em parles d'un país com Corea, podríem parlar del Japó, Estats Units, Xina, etc. Són un mercat únic. Europa no és un mercat únic. Sí, una cosa m'ha sobtat molt. Allà no tenen un navegador, una empresa com Google, han construït una empresa pròpia que es diu Naver,
i dona servei als milions de coreans els que siguin. Sí, 52 milions de sud-coreans. És un mercat únic, no hi ha legislacions. No permeten, tenen capat Google per raons que ells en diuen que encara estan en guerra en Corea del Nord. Per això ha fet aparèixer aquesta companyia que té sistemes de localització, té com un Google Maps, té sistemes de correu, té pagaments, té botigues, és a dir, és un conglomerat empresarial. Si jo comparo aquest tipus de països amb Europa com a tal, me n'adono que a nivell de coneixement i de recerca no estem pas massa diferent, me n'adono que a nivell de riquesa com a tal no estem massa diferent, perquè el PIB per càpita més o menys és el mateix. Hi ha teixit empresarial a Europa igual que n'hi ha aquests altres països, tot i que de tipus diferent, i llavors quan intento mirar quines són les diferències me n'adono, primer, que a Europa no hi ha un mercat únic. Per tant, el volum que requereix la innovació... A Europa no hi ha un mercat únic, què vols dir? Perquè Europa se suposa el mercat únic europeu. Però el mercat únic, per exemple, en digital, i tu ho coneixes molt bé, no existeix. Quan tu vols vendre el teu producte digital en un altre estat membre... Hi ha molts mercats. És a dir, això que la Unió Europea és un mercat únic no existeix ni en el sector bancari, ni en el sector de telecomunicacions, ni en el sector elèctric. Per tant, a l'hora d'escalar empresarialment, tu no pots utilitzar la força de 400 o 350 milions d'habitants, tu estàs en el teu mercat. Quan les empreses nostres parlen d'internacionalització, encara ara parlen de vendre a França. Bueno, per què? És que sí, és que hi ha legislacions diferents, la legislació és diferent. Per tant, l'absència de mercat únic en el sector digital és dramàtic per la innovació europea, punt número 1. Punt número 2, el sector públic europeu és molt diferent que el sector públic en aquests països. És a dir, encara costa entendre, especialment a Catalunya, i aquí és una batalla que fa molts anys que portem, que fer un servei públic no vol dir necessàriament funcionar com l'administració pública. Abans mencionaves, jo vinc del BCC, no? Mencionaves l'ICFO, mencionaves l'ALBA, mencionaves les pròpies universitats públiques. Són institucions públiques? Sí. Estan fent un servei públic? Sí. Finançats essencialment per diner públic, no només però majoritàriament? Sí. Tot això fins aquí igual que la resta del món. Quina és la gran diferència? Que encara intentem de vegades que funcionin com l'administració pública. Home, no pot ser. Yeah, Et poso un exemple molt simple. I una de les coses que més m'he divertit i més he après estant al BCC és comprar superordinadors. No? Un superordinador és un bitxarraco que costa dotzenes de milions, que per això només en compres un cada 3 o 4 o 5 anys, perquè si no, no podríem. Perdona, perquè l'obsolescència tecnològica de la tecnologia és implacable. Són 4 o 5 anys i l'has de canviar, i per tant, com que entre que el compres, fas el concurs i te l'instal·len, en passen un parell d'anys, doncs tot just n'instal·les un que has de començar a pensar el següent. No? Jo sempre explico el mateix. A Corea, el gran supercomputador que tenen és gairebé el 100% tecnologia coreana. Si jo me'n vaig al Japó, a Riken, l'ordinador l'han fet a Fujitsu amb el Centre Nacional de Supercomputador japonès. Quan jo vaig als Estats Units o anava a visitar els meus col·legues allà, jo no havia vist un ordinador que no fos americà dalt baix. Quins xips hi ha al BCC? Americans. Però no només, el problema no és que els xips siguin americans, que ara ho han de ser perquè no en tenim d'europeus. El problema és que si jo volgués escriure el text d'un contracte públic per comprar un superordinador i volgués posar que per raons geoestratègiques han de ser europeus, no podria. I això? Perquè la legislació de la competència europea actual impedeix prioritzar proveïdors europeus per raons estratègiques, perquè aboga pel mercat obert a nivell econòmic. Llavors, això que és molt bo en certs àmbits, perquè jo com a Europa sóc un mercat obert i per tant gent de tot el món competeix en oferir-me productes i per tant els preus baixen i per tant me'n beneficio, en tecnologies estratègiques acaba condemnant les meves empreses a no poder innovar. Perquè el tractor fonamental de la innovació empresarial és la compra pública, és la inversió pública. Cada cop que el DOI nord-americà, un dels seus centres de supercomputació, compra un ordinador, està invertint 4, 500, 600 milions de dòlars i li compra a HP, a Intel, a Nvidia, a qui sigui, i els diu, ei, d'aquí 5 anys, aquí teniu 600 milions de dòlars i vull un ordinador que tingui aquestes característiques. El que en el fons està fent, i està molt ben fet, és que els està finançant el seu I+D a 5 anys vista. Els financia i els està dirigint cap on demà. I això que ho fan a tot el lloc del món, a Europa encara ens costa molt de fer-ho. Hem fet un pas important els últims anys, és que comencem a entendre que aquest és el camí. Sobretot arran del canvi als Estats Units, no? Amb el Trump, que ha començat a aplicar polítiques proteccionistes. I per entendre que hem de ser autònoms i sobirans en certes coses, tenim una guerra a les portes d'Europa, tenim conflictes de tot el món, per tant, políticament, quan tu escoltes von der Leyen o companyia, els discursos d'avui amb els de fa 3, 4, 5 anys no tenen res a veure, però hem de passar al discurs d'elecció.
perquè si no seguirem estant com estàvem dient ara. Quan tu vas a un congrés internacional de qualsevol disciplina científica, sobretot en certs àmbits, els millors papers són publicats per americans i per europeus i per xinesos i per coreans sense cap tipus de diferència, però quan tu vas a les fires internacionals d'innovació tecnològica, els grans hiperescalars, les grans companyies, els grans tractors tecnològics no són europeus. Ara, això em recorda, ara està per un altre tema, està mirant informació del passat. L'iPhone va aparèixer el 2006. 2006-2007, sí. 2007. Uns mesos abans, la portada de Forbes era a Nokia, 1.000 milions d'usuaris, el gran rei de la telefonia mòbil. I on és avui Nokia? No? Pues ja sabem on és, sí. Però que t'agafo l'exemple de l'iPhone, hi ha un llibre molt conegut de la Mariana Mazzucato que es diu The Entrepreneurial Estate, l'estat emprenedor, que va publicar fa uns anys. Va fer un exercici molt simplista, però és molt interessant. Va agafar l'iPhone, va obrir l'iPhone en les seves, crec que són 14 o 15 tecnologies clau que fan possible que l'iPhone sigui el que és, que si la pantalla, que no sé què, que si la càmera, etc. Va recórrer cap endarrere en el temps aquestes tecnologies i en totes i cadascuna d'elles hi va trobar una investigació científica pública als Estats Units finançada pel govern nord-americà. Per tant, el govern nord-americà o de qualsevol d'aquests països, nord-americà, Xina, és igual, tot és el mateix. per sota posant-li diners per recerca i per dalt permetent compra d'innovació, tractora el coneixement cap al mercat de manera molt eficient. Nosaltres la primera part com a europeus la fem bastant bé, la segona part no ens acabem de sortir. I per què no canviem les polítiques i comencem a tindre polítiques? Bueno, l'altre dia sentia uns diplomàtics que feien broma. No sé si coneixes, a Alemanya hi ha una fundació que sóc incapaç de recordar el nom, que dona la medalla Carlemany, que és una medalla que es dona un cop l'any a aquell polític que ha fet més per la Unió Europea, no? I el tenen, doncs, Merkel i Václav Havel i tota una sèrie de gent. I la broma entre els diplomàtics és que la següent li toca a Trump. Perquè això a més d'ell ens ha fet reaccionar. Clar, ningú mai ha fet reaccionar tant a Europa en tot. Però, escolta, tot això que estem parlant té molt a veure amb la innovació molt alt nivell, a nivell mundial, etc. Però tu, tornant al teu 2012, quan crees aquesta companyia, crees una companyia de proximitat. Sí, perquè a vegades són aquells conceptes de trobar solucions que no són disruptives tecnològicament, res disruptiu nou, sinó que és la manera com dones un servei, no? Com el proveeixes, no? Un servei de proximitat. Sobretot, fixa't, a Barcelona es va fer la primera trucada telefònica a l'escola industrial, a finals cap a l'últim terç del segle XIX. Vale. La primera trucada es va fer entre les estacions de tren de Barcelona i de Girona. Va ser la primera trucada que va fer-hi. Les primeres companyies de telèfons es van fundar a Barcelona. La companyia telefònica del nord-est d'Espanya, que és que em deien, i després la Generalitat, la Mancomunitat dels anys 20 va ser la pròpia companyia. Tot això, amb el cap d'estat de Primo de Rivera, es va nacionalitzar i es va constituir la Companyia Telefònica Nacional d'Espanya. Que és el que avui és Telefònica. És el que avui és Telefònica. Llavors, aquells enginyers se van anar a Madrid i van crear allà, doncs, Telefònica. Tot això, clar, jo quan ho veia, sí, jo soc enginyer de telecos, i fa molts anys, quan es va liberalitzar el mercat, li vaig escriure una carta al president Pujol de l'aleshores, això era l'any 86, 85, 87, no sé, per aquella època. I vaig escriure una carta i em va respondre. Em vaig quedar molt sobtat. Ostres, m'ha respost el president de la Generalitat. La carta li deia, escolti'm, ja que es liberalitzen les telecomunicacions, caldria que hi hagués una companyia catalana i, per tant, aposti fort perquè sigui això. I llavors es va crear Redivision a Barcelona. Sí, no recordes? La pega era que Redivision, que era tecnologia italiana, però que tenia una pega i era que els socis inversors no eren catalans. El Santander, eren les elèctriques espanyoles, llavors això era molt feble, no estava arrelat. I quan es va crear, al cap de poc, ja la part mòbil a Mena ja es va crear a Madrid, i després tot això va desaparèixer, es va fusionar amb Bono, que ara avui és Vodafone, etc. I per tant, ja deia, ostres, hem de crear alguna cosa similar per deixar algun petit llegat del país i amb els escassos recursos que podia tindre, l'única cosa que pots fer és buscar un diferenciador. Un producte no pot ser, en preu costa molt de competir perquè no acaba generant recursos. La tecnologia és bastant commodity. Per tant anem a competir en servei. En servei i en posicionament, és amb la imatge. I fer una companyia catalana que només parlés en català, que fos monolingüe, doncs era una cosa que ja semblava disruptiva. Curiosament, alguns dels socis inicials meus em deien, home, però no la facis només en català, perquè estàs restringint, estàs limitant el mercat. Mira, el mercat català de telecomunicacions són 5.000 milions d'euros. No està malament. 5.000 milions.
Hi ha gent que probablement li ha de tindre una companyia en català, igual que hi ha gent que vol llegir un diari en català, encara que hi hagi altres operacions, hi ha altres ofertes, no? Per tant, no és un fet restrictiu, és donar a la gent allò que vol. Tan simple com això, és una operació de pensar què és el que vol el consumidor. Vol una companyia que la tingui, que li resolgui les queixes i que ho faci l'idioma del país? Doncs Ja està. Em recordo una reflexió. Sí, em recordo una reflexió que vas fan. Tinc bons amics que es dediquen al món de la música en directe i que sempre expliquen una cosa bastant similar, no? Que és, en el món, la gent ho vol tot en el món de la música en directe. Segueix estant interessant anar a grans gires de grans artistes internacionals que omplen estadis, però segueix tenint sentit muntar grans festivals de proximitat, on puguin tocar la gent del país, on puguin tocar grups que potser no tenen accés a certes gires internacionals, i a través d'això, a més aquests grups després se'n van fora, no? I dius, no, és que t'estàs restringint. No estic restringint, és el mateix. Estic servint el que el client vol. El que el client vol, ja està. Escolta'm, parlem una mica de l'IA, no? Ara, amb aquests canvis geopolítics europeus, la posició a Catalunya que tenim alguns instituts de recerca, som capaços de fer alguna cosa amb aquest tipus de tecnologies, amb IA o amb quàntica? Tenim l'Institut de Ciències Astronomíques a Castelldefels, no? Que de vegades fent la broma dir algun amic meu diu que un dels llocs més freds de l'univers és a Castelldefels. Total. Sí. Campus Nord de la Politècnica i Campus de la Politècnica de Castelldefels. Perquè allà hi ha un petit ordinador quàntic que el que fa és que funciona a temperatures properes al zero absolut. Properes al zero absolut, no? Menys 273 graus Kelvin, no? Que es diu aviat. Zero absolut Kelvin, es diu aviat. I per tant, però amb tot això, nosaltres tenim algun tipus de tecnologia als quals ens puguem centrar com a catalans, per dir realment aquestes coses són les que ens poden permetre crear recerca, solucions, innovació i valor afegit? Jo et diria que la millor tecnologia que tenim en aquests àmbits és l'acumulació de talent que hi ha a casa nostra, que és una cosa bastant excepcional. Local o local i en importem? Una barreja de tot. I a vegades diem fent una mica de broma que el sistema de recerca a Catalunya segueix el model del Barça o l'inrevés, no? No sé què fer primer. Tenim una molt bona masia i de tant en tant som bons fitxant molt bona gent de fora. Aquesta combinació, que sempre és un balanç que s'ha d'anar treballant, a nivell de recerca ha funcionat moltíssim, moltíssim. De fet, per la gent que pugui veure això i que potser no conegui molt el món de la recerca, no? A Europa hi ha uns ajuts de l'European Research Council, que són els projectes de recerca més competitius d'Europa. Quants ERCs que es diuen tens tu com a país o com a territori és una mesura de la teva excel·lència a nivell europeu. I fa no gaire vam calcular quants d'aquests ajuts tenim a Catalunya, els titulars dels quals són científics nascuts a Catalunya. I et sortia una relació respecte al número d'habitants que estava a la mitjana europea. El qual permet dir, doncs escolta, la mitjana europea és interessant perquè hi ha francesos, alemanys i italians, però també hi ha polonesos, romanesos, etc. Estem a la mitjana europea. Però el número total a Catalunya era el doble del que hauríem de ser. I aquest multiplicat per 2 era per la gent que ens ha vingut de fora i que ha triat casa nostra per desenvolupar la seva carrera científica. I què els atrau? Suposo que les instal·lacions... Els atrau... Mira, jo quan el BCC havia de fitxar gent sènior, diguem-ne, sempre feia broma a la meva gent dient que era el joc de fer una bona amanida, no? És a dir, tu l'amanida li has de posar una mica d'enciam, no? O d'alguna herba d'aquestes. Això és el salari. Si no hi ha enciam, no hi ha amanida. Doncs si no hi ha salari, no hi ha oferta. Això està clar. Però només amb enciam tu no vens una amanida. No, és insípida. Correcte. Llavors l'has d'amanir, has de posar més coses, has de fer que sigui bonica, etc. Llavors, quins altres elements, a part del salari, tu com a país pots posar sobre la taula? Pots posar sobre la taula un ecosistema que ja té una massa crítica que abans no tenia? Recordem sempre que el talent vol anar on hi ha talent, i per tant això ara comença a ser un element molt important. Hi ha una capa d'infraestructures científiques que en molt pocs llocs d'Europa hi ha el supercomputador que el coneix molta gent, hi ha el sincrotró que el coneix molta gent, hi ha un centre nacional d'anàlisi genòmica que no tanta gent el coneix, que és potentíssim, per tant hi ha les infraestructures. Hi ha una vida social / cultural que per gent un punt sofisticada intel·lectualment, com acostuma a ser el món de la recerca, és tremendament valuosa. Que tu tinguis, per exemple, una cosa que a mi no m'agrada o no m'atrau, que tu tinguis l'oferta en música clàssica que tens avui a Barcelona, que és comparable a les grans ciutats europees, pot arribar a ser un element que per cert tipus de gent el pugui atraure. Jo vaig al Liceu, soc abonat al Liceu fa molts i molts anys, la quantitat de gent de fora que hi ha és... Hi ha molta gent que això ho valora molt. Hi ha un estat del benestar, hi ha una manera de viure
que a vegades la gent es pensa que la cosa va de sol i de platja i aquestes coses, que això també ajuda, no? Perquè si tu ets investigador principal a l'ICFO, doncs poder viure a prop de la platja de Castelldefels té la seva gràcia, però va molt més enllà d'això, perquè quan tu fitxes a una persona que ve als seus 30, 35, 40 anys i ve amb un compromís vital de desenvolupar la resta de la seva carrera científica en aquest país, no ve ell el seu projecte de vida. Per tant, sovint ve una parella, i de vegades fins i tot ve alguna canalla. Llavors, adonant-se que tens un sistema educatiu que, malgrat el que vas, ens sembla que no està gens malament, i que tens un sistema sanitari excepcional a nivell mundial i que, a més és d'accés universal i gratuït, són una sèrie d'elements. Aquí, sovint a casa nostra ens dediquem a fotejar-nos contínuament, Sí. I està bé de vegades que ho fem perquè mantenir l'atenció vol dir també que mantens la competitivitat. Però parlant molt amb aquesta gent de fora que ve, també et serveix per adonar-te'n de fins a quin punt tens un país de primer nivell en molts aspectes. I per tant, aquesta amanida que has de construir l'has de posar un salari raonable, perquè si no, no ve ningú, però l'has de posar un projecte científic i unes bones infraestructures i una qualitat de vida i un estat del benestar. I jo diria que avui la suma de tot no ens permet competir encara amb els dos grans nuclis que hi ha a Europa, sobretot per raons salarials. Un és el nucli Londres, Oxford, Cambridge, i l'altre és el nucli Lausanne-Zurich. Per cert, cap dels dos forma part de la Unió Europea, que és una cosa bastant interessant a tenir en compte. És curiós. Val? Però sí que ja podem competir. De fet, a l'últim rànquing de Citizen Science que va treure Nature, si tu mires estrictament Unió Europea, les primeres 3, per ells ciutat és ciutat gran, diguem. Les primeres 3 ciutats a Europa eren, no recordo l'ordre, París, Múnich, Berlín, i la quarta i la cinquena sempre estem discutint-nos Copenhague i Barcelona, Barcelona i Copenhague. I després ve la resta. I et ve Roma, i et ve Madrid, i et ve Amsterdam, i et ve Brussel·les, i et ve tota la resta de la tropa. Està en aquest punt, si fa 20 o 25 anys li preguntes a la gent que llavors hi havia a la Generalitat fent la política científica amb l'Andreu Mascolell i companyia, jo crec que ha sigut impossible d'imaginar-ho. Per tant, tornant a la teva pregunta, m'he desviat molt, Quina tecnologia tenim per fer un impacte a Europa? El talent. La concentració de talent que hi ha en aquest país és gairebé incomparable i això comença a permear el món empresarial. Que a Barcelona hi hagi avui en dia, no sé si són 130 o 140 hubs digitals de companyies multinacionals instal·lats aquí, és per tot això que hem dit abans, però fonamentalment pel talent. AstraZeneca arriba, munta un centre d'innovació digital basat en IA que expliquen que volen ser 200 persones, i crec que les últimes declaracions del senyor AstraZeneca ja parlava de 2.000, perquè la concentració del talent comença a ser una massa crítica que ja ens permet fer coses. Per tant, no tenim recursos naturals, no tenim infraestructures tecnològiques de cert tipus, no tenim grans multinacionals tecnològiques, etc., però tenim la matèria prima fonamental, que és el talent. I jo crec que sobre això hem de construir tota la fortalesa de país. Ara que és això, em venia al cap ara amb el que dèiem abans, no? O sigui, a Europa no tenim semiconductors. Ja estem pensant de dissenyar-ne, no? Però trigarem molt a dissenyar uns semiconductors. 2-3 anys. Sí, això en el món aquest no és molt. Tampoc no tenim fàbriques, no? Això és el més preocupant. Tot i que la tecnologia de disseny d'oblees per fabricar xips és holandesa, no? És l'única tecnologia al món és holandesa, és per matar-nos com a europeus. Correcte. És a dir, tenim la tecnologia per fabricar els xips més petits, no? Que ara deuen estar a 1,6 nanòmetres. Sí, alguns estan baixant a 2 nanòmetres, per allà de la cosa. No? I en canvi no fabriquem res, no? I muntar una fàbrica de xips té un cost molt elevat i, a més, un temps molt elevat. Estem parlant d'uns 20.000 milions d'euros i 10 anys ben bé. 10 anys. Sí, mínim. Sí, mentre haurem d'estar protegint Taiwan, els americans protegiran Taiwan, que és on estan el 90% dels xips del món. I jugarem en aquesta lògica multilateral. Ara TSMC, que està a Taiwan, produeix el 90% dels xips més avançats, però TSMC, amb un acord amb el govern nord-americà, ja està muntant una fàbrica als Estats Units. A la vegada, als Estats Units, a través d'Intel i d'altres, estan muntant més fàbriques. Estan parlant amb Samsung, que Corea també té una fàbrica d'aquestes per si també es vol deslocalitzar. És a dir, com que dependre només de Taiwan per raons geopolítiques és obvi que no podia continuar, el propi mercat s'està reestructurant i en els propers 5-10 anys Taiwan seguirà sent important, però deixarà de ser essencial. I la fabricació de xips europeus dissenyats a fabricació Europa, dissenyats per europeus, trigarà 10 anys. Com a mínim. Però qui ho està impulsant, això? Jo separaria el disseny de la fabricació,
és a dir, la cadena de valor de les semiconductors comença amb la formació i la recerca, segueix amb el disseny d'aquests materials, passa per les màquines que tenen a Holanda, acaba amb la fabricació i a partir d'aquí hi ha la distribució. No? En recerca i desenvolupament són bons, fallem en disseny, fallem en manufactura. El disseny és molt més barat que la manufactura i jo crec que és on hi ha bona part del valor important, perquè és on hi ha la propietat intel·lectual, és on hi ha el coneixement, és el que al final acabarà sent el coll de botella de veritat. Aquí a Europa hi està invertint molt fort, hi ha 4 o 5 projectes arreu d'Europa on hi hem de posar la lupa. Un d'ells a Barcelona, que és una companyia que es diu OpenChip, que es va crear amb l'impuls dels governs fa temps, també amb l'impuls del BCC, que avui em deien ja que són com 400 persones, és a dir, tenim 400 individus dissenyant xips de primer nivell mundial a Barcelona i solament ni ho sabem, perquè en aquesta ciutat passen aquestes coses. En aquesta ciutat ens passen moltes coses. No som molt autocrítics, que dèiem abans, però passen també aquestes coses bones i no les posem mai en valor. Bueno, doncs OpenChip és una de les 4 o 5 companyies que estan passant a Europa i és possible que en el termini que tu deies, que en 3-4 anys, comencem a veure xips produïts encara a Taiwan que arribin a les empreses però hi ha propietat intel·lectual creada a casa nostra. Això ve fruit, una vegada més dit-lo d'abans, de posar en valor la recerca a través d'una aposta pública que s'ha fet molt bèstia i també de la coinversió d'agents privats, perquè sense les empreses del país, d'aquelles també molt discretes que sovint ningú les coneix gaire, aquest tipus d'experiències no passarien. En l'àmbit de la manufactura, de la fabricació, jo aquí soc molt crític i a vegades m'he discutit amb gent, jo crec que Catalunya com a país no té massa crítica com per jugar a la fabricació. No la té. Estem parlant de 20.000 milions d'euros a 10 anys de temps, amb unes necessitats energètiques i de recursos naturals molt bèsties, amb una concentració de talent en microelectrònica i semiconductors que aquí no tenim, però tampoc me preocuparia molt. Jo vull que Europa com a tal sigui sobirana. Si nosaltres a nivell de país tenim una bona recerca, BCC i tota la gent del voltant, més empreses de disseny, que és on hi ha la propietat intel·lectual i on hi ha el talent. A més, la ultravioleta ens la fan a Holanda, que és on hi ha aquesta única empresa que ho fa. I a més, Alemanya o França es desenvolupen fàbriques per acabar comercialitzant els semiconductors. A mi és el que m'agrada, que la cadena de valor com a Europa sigui sobirana i que en aquesta cadena de valor jo tingui capacitat de detectar on puc aportar-hi. Si em poso a intentar portar valor en fabricació, dubto que me n'arribi a sortir. I esclar, ara el món de l'IA està tot en moda, no? I cal una capacitat de computació elevada, no? Sí. Estan parlant d'aquestes gigafactories, centres de computació que gestionen milions de dades, amb aquestes matrius de trilions d'elements, no? Ara hi havia el rumor de que en farien una gigafactoria a algun lloc de Móra la Nova. Móra la Nova van dir, sí. No? Móra la Nova. Suposo perquè hi ha el riu Ebre allà al costat i pot... Perquè hi ha energia, perquè hi ha aigua, hi ha terrenys... Però tenim nuclears, que és l'energia, tenim els terrenys i tenim l'aigua, no? I amb això començarem a fabricar això. Però tots els xips que vindran allà seran d'NVIDIA. La primera fase sí, però és possible que més endavant no. Deixem parlar un moment d'aquest projecte. Seria importantíssim com a país que això sortís bé. El que Europa ha dit és ja tenim una xarxa de centres de supercomputació que ho fan molt bé quan es tracta de donar serveis a investigadors, perfecte. El BCC, els finlandesos, Xinec a Itàlia, Júlic a Alemanya, etc. Perfecte. Anem a crear a sobre alguna cosa similar, però de grans granges de CPUs i GPUs que no donin servei a investigadors, sinó que sobretot donin serveis a empreses. Per tant, fem que Europa torni a ser ara sobirana amb aquest cloud, diguem-ne, no? N'hi haurà 4 o 5? No n'hi haurà més? Estem parlant d'inversions que no seran menors... 4 o 5 gigafactories a tota Europa. Sí. Inversions que no seran menors de 2 o 3.000 milions d'euros en cada una d'elles. Estàvem parlant de 100.000 GPUs i això és una absoluta barbaritat. És super geoestratègic poder capturar una d'aquestes inversions. 100.000 GPUs i a més cada GPU té un cost brutalment elevat. Depèn si en compres una o les compres a l'engròs com tot, però no et baixen d'algunes desenes de milers d'euros. Exacte, $40.000 és el que llegia a l'Alt Ríos de declaracions de la directora financera, si no m'equivoco, d'NVIDIA. Sí, per tant, si vas multiplicant, els números surten ràpid, no? Sí. I això que has de posar els armaris, la refrigeració, l'energia, etc., és una absoluta realitat. Però l'acumulació de talent que t'arribarà a provocar una inversió d'aquest tipus és absolutament excepcional. Llavors, si n'hi ha només 4 o 5 a Europa i ja es veu doncs que a Espanya n'hi hauria d'haver una, si juguen bé les cartes polítiques, a on ha d'haver-hi un lloc en què hi hagi energia, aigua, terrenys, però que a més hi hagi talent, i això no pot estar desconnectat del BCC,
perquè al final és que és el mateix negoci, però en lloc d'investidors, empreses. Per tant, les mateixes capacitats tenen sentit. A més, ens fixem molt amb les GPUs i amb el càlcul, però sota això hi ha dades. I les dades avui en dia essencialment estan al BCC, sobretot per producció científica. Per tant, això ha d'estar connectat amb cables d'alta velocitat. No ho pots posar a 2.000 quilòmetres de distància. O sigui, tots aquests elements fan que sembla que pugui ser possible, ja sigui a Morlanova o en algun altre lloc, de capturar una inversió d'aquest tipus. Sé, pel que m'expliquen, que és un projecte tremendament complex, perquè hi ha una part, a més de finançament públic de la Comissió Europea molt important, però una part majoritària ha de ser de finançament privat, i no és fàcil trobar inversors privats a centenars i centenars de milions d'euros per aquest tipus de coses, i a més, per molt que ho facis en fases, això és un projecte de 10 anys vista. Però seguint el que tu deies, a la primera 3 o 4 anys, que solament hi hauria una primera fase dels xips vindran d'NVIDIA o d'AMD o de qualsevol companyia nord-americana, torno al que deia abans, si ho fem bé i permetem que la inversió pública tractori la innovació, la segona fase, algú hauria d'escriure un paper que la tecnologia que hi haurà allà dins, pagada pels impostos de tots els europeus, hauria de tenir origen europeu. Sí, esclar. I si aconseguim això, tractorarem la innovació que hi hagi en aquest terreny i acabarem posant xips europeus en aquestes infraestructures. Si va passant això a les Terres de l'Ebre, llavors tindrem un nou pol de desenvolupament, com van ser les nuclears en el seu dia, que van tenir una controvèrsia inicial, no? Seria fabulós. Sí. A més, el territori aquell és fantàstic. Bueno, jo que Coneixes les Terres de l'Ebre? Jo que soc de Reus i, per tant, molt prop de les Terres de l'Ebre, és el gran desconegut del país, sí, absolutament. Sí, moltes vegades tens ganes de que continuï sent desconegut, no? Bueno, això passa molt a nivell turístic. Sí. Quan trobes llocs, dius, escolta, llocs fantàstics no els toquem gaire, que encara els esgarraríem, no? Escolta, tu ara per això has plegat i del BCC estàs creant un fons d'inversió precisament per invertir en tecnologies en aplicacions d'IA, no? L'altre dia, si nosaltres tenim talent, dissenyarem semiconductors, cosa que no tenim, tindrem segurament capacitat computacional en aquestes gigafactories, per tant estaríem preparats a 2, 3, 4 anys vista per ser algú en aquest terreny de l'IA, no? Però això costarà, que no es desviï, que hi hagi persistència, perseverança, que canvis de govern no vagin canviant la política, que això és essencial, no?, per funcionar, que és totalment en aquests països que hem anomenat, no? Sempre hi ha una política dura, contínua, independentment del govern, no? Tot això ens permetria situar-nos en el món de l'IA. En el món de les IAs, per això, ara diuen que hi ha una certa bombolla, no? Des de l'aplicació, per un costat, l'aplicació de les companyies s'ha establert el mantra de que és que no funciona, no n'hi ha parlat, jo parlem, estic impulsant de que s'apliqui directament perquè hi ha un munt de feines repetitives que la gent podria tindre un company de feina al costat que et fa la feina repetitiva, tediosa, burocràtica de recerca documental. Sí, i tant. Tot això ho fan amb 24/7, 24/7, descansa. I encarregues, diu, escolta, crees un agent, no sé, el Jaume, que el Jaume és el que et fa la gestió documental de les altes de clients, no? Escolta, Jaume, fes això. I ja està. I deixen de fer-ho 3 o 4 persones que són feines repetitives i avorrides, no? Per tant, jo crec que hi ha una oportunitat per la implantació d'eines d'IA, sobretot a les pimes mitjanes, no? Òbviament, les grans, com sempre, els grans volen amb les grans, no? I les grans companyies acabaran anant amb les grans companyies. Però en les pimes mitjanes crec que hi ha una bona oportunitat per crear integradors que acompanyin a les empreses a primer alfabetitzar, no? Dir, la tecnologia de l'IA doncs va d'això, veure quins són els processos de negoci que tenen dintre dels processos i un cop analitzats els processos, implantar les eines que et facin veure uns guanys ràpids. L'altre dia estava amb un amic que té una companyia d'això i em explicava que han implantat uns processos dintre la companyia d'IA que els ha permet escalar facturant el doble sense cap increment de cost ni estructura. És brutal. I estàs marcant una cosa molt important, perquè sovint, ara parlem de la bombolla, però sovint la gent fa una equació que és més IA vol dir menys treballadors i perdre llocs de feina, i en canvi tu el que acabes de dir és que més IA vol dir que amb la mateixa gent soc molt més productiu. I si és molt més productiu, molt més competitiu a nivell mundial, podràs pagar millors sous, generes més valor afegit, i és aquesta dinàmica positiva que sovint en aquest país de vegades sembla que el discurs públic si anem a subvencionar gent perquè no faci massa cosa, quan el que hauríem de fer és mirar d'implantar eines i solucions per tal d'incrementar la productivitat. Sense increment de productivitat
tenim un país com és ara en què portem 20 anys amb el PIB per càpita estancat. No ha crescut el PIB per càpita català en els últims 20 anys. Bueno, creixem perquè som més. Creixem perquè som més. El PIB creix perquè són 2 milions més que els anys 2000, però el PIB per càpita s'ha estancat. Estem al voltant dels $40.000 des de fa 20 anys. No? I això, esclar, és una mica dramàtic perquè això et genera que, a part que tens més gent que consumeixen més recursos públics, si no generes més valor afegit, aquests recursos públics costen més de pagar. Per tant, són d'incrementar els impostos, fins que arriba un punt que els impostos ofeguen molt la classe mitjana. I com que som més, però ens mantenim en PIB nominal constant, vol dir que els altres que som en mitjana no aporten més valor que els que ja hi eren. I, per tant, és un peix que es mossega la cua. Per tant, la IA pot ser una eina que ens ajudi si la implementem ràpidament a les companyies i són capaços de tindre aquestes polítiques d'impuls, seríem una eina per afavorir la competitivitat. I a més, en companyies, per l'exemple de Parlem, no? Una de les coses que la IA permet és que les companyies no grans competeixin amb les grans. Correcte. I això és un canvi de paradigma. Fins ara, la tecnologia que ha anat implementant-se a les últimes dècades és una tecnologia que portava cap al winner takes it all, no? El gran, gràcies a la tecnologia, es fa més gran i acaba menjant-se en monopoli tot el mercat. Ara, en canvi, en molts sectors, a la gestió documental que tu necessites te la farà un algoritme que pot acabar sent el mateix que una companyia gran. Correcte. I la gestió del client telefònicament te l'acabarà fent un bot que pot ser el mateix que una companyia gran. Per tant, el fet que siguis una companyia 1 o 2 ordres de magnitud menor que una altra no vol dir ja que la teva atenció al client sigui pitjor que l'altra. Nosaltres som la millor companyia d'atenció al client d'Espanya. Aquí tens un exemple. Si a més d'això ho pots escalar gràcies a la tecnologia, llavors et pots competir amb els grans sense necessitat de ser gran en altres variables. I un dels problemes d'aquest país que tenim, i vosaltres ho sabeu bé, és que les companyies no ens escalen. Sí, correcte, no escalen. Costa molt. I sense companyia, no? Tu ara bé deies que vens de Corea. Quina mida tenen les companyies grans a Corea? Enormes. Compares un país europeu de 50 milions d'habitants amb un país com Corea, no tenen la mateixa mida les companyies, ni molt menys. Està clar. Escolta, parlem una mica de la bombolla de l'IA, perquè més tu ara, i després no explicaràs això que vols fer ara, que va relacionat una cosa amb l'altra, no? Sovint es parla de la bombolla de l'IA, primer perquè la dificultat d'implantar processos que millorin l'eficiència dels processos de negoci de les companyies, que això és el que comentàvem ara, però l'altre també els costos d'implantació de l'IA i la valoració de les companyies que estan ara mateix en borsa, no? Que són unes valoracions absolutament brutals, forassenyades, no? Aquest cap de setmana sembla la directora financera d'NVIDIA, si no recordo malament, que deia que els xips seus que valen $40.000 i que en calen milers per fer una gigafactoria, és possible que l'obsolescència dels mateixos no siguin els 4 anys que dèiem abans, que eren del BCC, sinó que passin a ser-ho en 18 mesos, no? Per la competitivitat mundial. Clar, això t'enfonsa el pla de negoci. Si tu has de canviar la maquinària, no cada 4 anys, cada 2, doncs això... Per ell és fantàstic. Per ell sí. Perquè tens el monopoli d'un producte imprescindible que el fas durar cada vegada menys. Sí. Però clar, per tu, com a usuari d'allò, no hi ha pla de negoci que aguanti aquest CAPEX. Exacte, tens un CAPEX tan alt. No? Llavors, la bombolla de la IA va per aquí, de valoracions de companyies que acabaran tenint costos molt elevats per reposició i amortització de la seva infraestructura. Jo intento separar dues coses. Una és la qüestió purament financera dels mercats mundials. Home, el sentit comú et fa pensar que potser sí que hi ha una mica de sobrevaloració. Tu parles d'NVIDIA, l'altre dia crec que llegia que Palantir, em sembla que és, Palantir, crec que està cotitzant a 80 vegades facturació. Bueno, ara té no beneficis. Sí, ara té una... Això és una animalada, Clar, això realment és una tonteria, no? Per això ara té aquest, no me'n recordo com es diu. El Michael Burry, no? Sí, el Michael Burry, que ha dit que l'està atacant i ha baixat un 16% la seva cotització. Clar, és que dius, home, jo no sé si n'hem de dir bombolla o no, però que hi ha una sobrevaloració, és evident, en algun lloc d'aquest sector. El que jo de vegades alerto la gent és que això, que és cert i és objectiu, i que no sé si acabarà amb un crash com les .com o acabarà amb una correcció borsal, o no sé com acabarà, el que no ens ha de fer és caure en la tentació de dir, escolta, això de la IA és una bombolla, no cal que ens hi posem tampoc com a empresa. Això seria un error majúscul. Perquè sí que és cert que hi ha una certa sobrevaloració sobre el que pot fer i sobre les cotitzacions. Però el que tu deies abans, que hi ha companyies avui que estan incrementant la productivitat gràcies a l'aplicació d'aquestes eines, és objectiu. Que costa? Sí, clar que costa. Tu parlaves de les dificultats de processos i de més. Bueno, costa perquè les companyies són persones. I hi ha una cosa que es diu cultura corporativa. Hi ha una cosa que es diu processos. Si algú es pensava que implementar el ChatGPT a la companyia vol dir que la teva productivitat creix, doncs mira, han descobert que no.
que és bastant més complicat que això. Correcte. Va? Però és que és el mateix que internet. Si tu dones internet als teus treballadors i res més, no incrementaran la productivitat. La productivitat incrementa quan fas un e-commerce ben dissenyat, quan fas un pricing dinàmic a la web, etc, no? Doncs aquí passa el mateix. Jo crec que es passa el mateix que totes les tecnologies. Nosaltres, els catalans, que vam participar sense recursos econòmics, però vam participar segurament per algun atzar de la història d'algun senyor curiós que va enviar el seu fill a Anglaterra en la Revolució Industrial i van començar a produir l'únic lloc de la península Ibèrica i un dels pols del sud d'Europa que va fer la Revolució Industrial. No? Després de la Revolució Elèctrica també vam ser relativament pioners amb la instal·lació dels salts d'aigua del Pirineu i portar la llum a tot arreu. Amb la revolució digital hi hem tingut algun paperet, tampoc hem tingut algun paper. Ara tenim aquests centres de recerca i aquests centres de desenvolupament que ens poden donar una oportunitat. Tu com veus l'oportunitat de Catalunya en els propers 10 anys en aquest món? Per mi l'oportunitat fonamental té com dos potes. Una és el que tu deies, seguir en l'àmbit de la recerca de frontera, liderant certes coses a Europa o coliderant, per aquesta manera de contribuir amb el lideratge europeu d'això, això s'ha de seguir fent. Però per mi la gran oportunitat és amb l'adopció de la IA. Catalunya no té prou massa crítica, amb prou feines la té a Europa, per liderar gaires coses en el desenvolupament de la IA. Ens costarà moltíssim tenir en compte com va tot de ràpid. Però l'adopció de la IA és un fenomen... Instal·lar la IA dintre les companyies per millorar la seva competitivitat. De què depèn, fonamentalment? Depèn del talent. Del talent i de l'impuls. La determinació. Depèn del drive, depèn de la voluntat. La determinació és fonamental. Per tant, que tu en el teu territori no tinguis el gran líder mundial de la IA no determina que tu vagis més o menys ràpid adoptant aquesta tecnologia. Pots fer-ho exactament igualment. Llavors jo crec que tenim un teixit empresarial que té una voluntat i que té un drive i que té un impuls. És bastant miraculós el que algunes empreses, tu coneixes molt millor que jo, estan fent tenint en compte les condicions de control que existeixen i tenim talent de molt tipus i a un nivell molt elevat. Per tant, a mi m'agradaria pensar, dir, i d'aquí no n'hi posis 10, posa-n'hi 5 anys, no? D'aquí 5 anys, com contribueix rellevantment Catalunya a Europa en aquest canvi de la sobirania tecnològica? Home, hi ha de contribuir en la frontera del coneixement en alguns àmbits molt concrets, seguir tenint el centre de supercomputació més gran d'Europa, seguir tenint un dels millors sincrotrons d'Europa, seguir tenint les empreses que dissenyen xips punteres de no sé què, això hem de seguir tenint, perfecte. Però a mi m'agradaria dir que contribuïm a tenir una de les taxes d'adopció de la IA més elevades del teixit empresarial. I el que hauríem d'aconseguir és que els que us dediqueu a la telefonia, però també al sector hoteler i a la indústria manufacturera i als serveis i el que sigui, gràcies al talent que hi ha, s'hagi accelerat en l'adopció d'una manera brutal i comencem a desplaçar-nos a les zones altes de la competitivitat, perquè és el que tu deies abans. O incrementem PIB per càpita, o no ens en sortirem com a país. I incrementar PIB per càpita sí o sí va relacionat amb que les empreses els hi vagi bé, no? Correcte. No hi ha cap país del món que això passi només perquè el sector públic fa no sé què. I que les empreses els hi vagi bé vol dir que siguin més competitives, i que siguin més competitives vol dir que adoptin la tecnologia. Per tant, és com una mica... no? Són 2 més 2, 4. Jo crec que és aquí on hauríem de focalitzar totes les polítiques a partir d'ara. Escolta, ja per acabar, digues una frase que resumeixi com ha de ser el futur o la visió, l'esperança del país. A mi m'agradaria que Catalunya es convertís en un país blau. Blau. I això ve d'una... Això són dels oceans d'innovació. Sí, això ve d'una teoria econòmica que diu que els països poden ser vermells o blaus, no? És supersimplista això que diré ara. Un país vermell és aquell país que competeix per costos, igual que les empreses, i que, per tant, va a salaris baixos, molt de volum, marges petits, etc. I un país blau és aquell país que competeix per coneixement, per productivitat, per aportació individual. I, per tant, que no és tan important si són 8 o 9 o 10 milions, el que realment és important és que els milions que siguem competitius. I a mi m'agrada més pensar en una categoria de 8 milions. Salaris, bones pensions... Tu deies, ara que tenim $40.000 per càpita de producte interior brut, no? A mi m'agradaria somiar en un país que seguim sent 8 milions... Que són 34.000 euros, més o menys. 34.000 euros, sí. I que pugés a 40 o 50.000 euros per PIB, per habitant. Prefereixo això que un país que segueixi els 34.000 euros i que de 8 passem a 10 milions. Jo crec que la contribució al món i la garantia de benestar de la nostra gent l'aconseguirem anant del vermell al blau. Una de les coses que he vist allà a Corea és que el fet de tenir aquests instituts que planifiquen
que són público-privats, són de col·laboració pública-privada, on hi ha les universitats, hi ha les empreses, hi ha el govern, és l'element essencial per dissenyar aquestes coses. Aquí no el tenim. Ens faltaria això. No encara. Hauríem de tindre això. Sí. Hauríem d'impulsar-ho per tal que això existeixi i hi hagi doncs, l'acadèmia, el govern i el sector privat, no? Que determinin, senyors, en el futur el país que volem és un país blau, competitiu en els sectors doncs, de valor afegit, de biomedicina, de disseny de xips, de tots aquests sectors, i que això sigui una política de país de 20 anys. I per fer això, jo crec que mai un govern et dirà que no a això. El que necessitem són empreses del país que facin aquest pas endavant. I que diguin, escolta, jo soc una empresa arrelada d'aquest país, jo vull contribuir a que aquest país sigui més blau, el govern estigui a disposició per discutir junts aquestes polítiques de llarg termini. Jo crec que el que cal és això. Molt bé, doncs escolta, moltes gràcies per haver vingut. Tu, Ernest, un plaer. Merci. Gràcies per escoltar l'altre endemà, l'espai creat per l'Ernest Pérez Mas, on el pensament obert i les veus diverses s'ajunten per dibuixar futurs possibles. Esperem que aquest episodi t'hagi fet reflexionar, t'hagi inspirat o t'hagi despertat noves preguntes. Si vols ser part d'aquesta conversa i no perdre't cap capítol, subscriu-te i comparteix el podcast amb qui vols que també formi part d'aquest moviment cap al futur. Ens pots trobar a totes les plataformes i xarxes on t'esperem per sumar més veus i experiències. El proper mes seguirem explorant, perquè el veritable endemà sempre està per construir. Fins aviat.